Bona tarda. No sé si us heu plantejat que potser és el tema de l'economia que està com està a Espanya. No s'han plantejat els del govern espanyol que més que cosa del seu... que més que cosa del procés potser és cosa de la seva ineptitud. Potser és cosa de la seva ineptitud que estigui com està l'economia. Avui llegíem, no sé quin grau de certesa té, que el govern europeu, que les comunitats europees, les institucions europees estan apostant per un altre corredor, que és el corredor que va des d'Alemanya, passa per Suïssa i se'n va cap a Itàlia per unir tots els ports del Mediterrani. Això és el que estan aconseguint amb la seva ineptitud, amb les seves ganes de voler que, doncs, simplement per perjudicar Catalunya, per intentar evitar que hi hagi unes comunicacions entre el País Valencià, Catalunya, les Illes Balears, bàsicament que les mercaderies o que totes les comunicacions no passin per Madrid, per l'estat centralista que voldrien que fos, simplement per pujar el Mediterrani i l'arc mediterrani de Catalunya. Estan aconseguint el contrari, estan aconseguint carregar-se l'economia de tot l'estat. S'estan aconseguint carregar-se l'economia de tota la península ibèrica i de tots els seus territoris. Ells, més enllà de voler avançar com a país, l'única cosa que voldrien seria aconseguir que l'estat espanyol fos un estat centralista, que tota l'economia fos a Madrid. Ells voldrien que el seu PIB fos un 50% representant per Madrid, carregar-se l'economia dels llocs com el País Basc i Catalunya, bàsicament. Això sabeu per què els interessaria? Doncs perquè després, si convertim Catalunya en una Extremadura, en una Múrcia, o en una Andalusia, o en una Castella-La Manxa, doncs es carrega l'economia d'aquest territori i després no hi ha motius econòmics perquè siguem independents. Ells no podran acceptar mai, i de fet no accepten, que hi hagi una ciutat com Barcelona que estigui plantant cara a Madrid. Ells no accepten que hi hagi un territori com Catalunya que estigui plantant econòmicament cara a Madrid, a la seva gran capital, a una capital artificial que no té cap sentit, una capital al mig de la Beseta, una capital que no té res. Simplement la van fer allà perquè un rei li va donar la gana ficar-la allà. Res més. Em podeu dir quina riquesa té Madrid? Està envoltada de territoris aspres, de territoris que no són fèrtils, de territoris secs, amb un clima hostil, sense bones comunicacions. Les bones comunicacions perquè els estan fent un estat centralista, estan fent un estat radial, un estat que tot ha de passar per la capital. Com a títol d'exemple, els aeroports, no, un bastó de selfie no, soc anti-bastons de selfies. Sabeu que els aeroports catalans, els aeroports espanyols en aquest sentit, hi va haver un pla a Barcelona, que el pla a Barcelona constituïa en crear una terminal satèl·lit al davant de la T1. Aviam, un bloquejat. Seria fer una terminal satèl·lit. Què passa? Que no s'ha fet la terminal satèl·lit. En canvi, a Barajas mireu com li han fet. Dades, no són meves, dades d'AENA. L'aeroport del Prat és l'aeroport de l'Estat que té més viatgers en destinació final, que no han de fer escala. És a dir, Madrid només supera Barcelona perquè els vols d'Ibèria, perquè l'estat espanyol s'ha concentrat en fer una companyia aèria que centralitza tot a Madrid. Una companyia aèria que el que fa doncs, és obligar la gent a passar per Madrid per anar a Sud-amèrica, per anar als Estats Units. Aquesta setmana tenia un amic que se n'anava de viatge i on havia de fer escala a Madrid. Havia de fer escala a Madrid perquè ja se n'encarreguen de fer-ho així. I després, si no, no us preocupeu, que quan una empresa aposta per Barcelona ja es preocupen de carregar-se-la. És el cas que van fer amb Spanair. Quan Spanair la va comprar el govern o va ficar diners al govern, què van fer? Van carregar-se-la, van dir que les subvencions no eren legals, ho van portar a Europa. Catalunya va haver de deixar de ficar diners de Spanair quan ja tenia beneficis. I què va passar? Què va passar en aquell moment? Doncs que des d'aquell moment va haver de tancar Spanair i el gran monopoli de l'aeroport del Prat es va quedar en mans de Vueling. Ara què passa? Arriba Norwegian, o va arribar Norwegian, va començar els vols transoceànics. Home, això era un pastís que se li escapava a Madrid. Immediatament què va fer IAG? Va crear Level per intentar fotre passatgers o intentar acabar amb una companyia aèria que apostava per Barcelona. Què ha passat? Que els vols de Norwegian són tot un èxit i va la gent que hi va. Aleshores, ara resulta que IAG canvia d'estratègia i diu, doncs comprem una mica de Norwegian i li llancem una OPA hostil. De moment no els ha funcionat. Llencen una OPA o una opció de compra contra Norwegian i Norwegian diu que no ven. Aviam el que dura, perquè després ja sabem què passarà quan Level tingui
tingui el monopoli del Prat? Doncs possiblement que acabin acabant amb els vols o perjudiquin amb les freqüències o pugin els preus, això acabi amb l'oferta, sigui millor anar a altres aeroports de connexió, aleshores ens quedem sense connexió amb San Francisco, sense connexió amb Los Angeles, sense connexió amb Miami, sense connexió amb Buenos Aires. Fixeu-vos que han doblat totes les rutes excepte la de Nova York. I la de Nova York per què no l'han doblada? Perquè a Nova York hi actua American Airlines. American Airlines és del grup One World. Òbviament no tocaran a un soci seu, però no operen les altres companyies, sí que ho faran. Una altra cosa que serveix a nivell d'aeroports, veieu el que estan fent amb l'aeroport de Reus, el de Girona. L'aeroport de Girona ja fa temps que havia de tenir una parada de passatgers del tren d'alta velocitat. Ara tot just estan començant a estudiar. Tot just ho estan estudiant o ho estan licitant. Per què? Per què triguen tant? És veritat que aquí a Catalunya també es peca de centralisme de Barcelona, perquè els centralismes mai són bons i, òbviament, el que passa que Barcelona sí que té un pes de població molt més elevat que el de la resta de Catalunya, que no justifica aquest centralisme. Però d'Espanya és brutal el centralisme que estan fent. Una idea, només creeu-vos una idea. La Comunitat de Madrid representa al voltant d'un 20% del PIB de l'estat espanyol, més o menys el PIB que representa Catalunya. Però, curiosament, no arriba ni al 10% del PIB industrial, ni d'exportacions, cosa que Catalunya representa el 25%. Què vull dir amb això? Que el PIB de Madrid és un PIB fals, és un PIB inflat. És un PIB inflat bàsicament perquè sabeu que a Madrid hi ha tots els ministeris, sabeu que a Madrid doncs, hi ha les seus de les grans corporacions i que, a més posen les facilitats perquè s'instal·lin a Madrid i no a Catalunya. Què passaria amb una república independent? Òbviament que totes aquestes filials que ara estan a Madrid haurien d'obrir una filial a Barcelona, una filial a Catalunya. Això què crearia? Això crearia molts més llocs de treball. Amb unes lleis a favor de la llengua catalana que obliguessin a totes aquestes empreses a etiquetar en català, que obliguessin aquestes empreses a tenir atenció en català, què crearia? Més llocs de treball a Catalunya. Llocs de treball a Catalunya bàsicament perquè, a títol d'exemple, un exemple que em ve al cap, Yoigo no ofereix atenció en català. Yoigo actualment no ofereix atenció en català. Una altra empresa que no l'ofereix, American Express, les targetes, té la seu a Madrid o té els centres d'atenció al client a Sud-amèrica. Aquests no ofereixen atenció en català. Són llocs de treball que perdem. Aleshores, tots aquells que us enganyen i que us diuen que amb la independència doncs, perdrien llocs de treball, això és fals. Això és fals. Guanyaríem llocs de treball. Guanyaríem llocs de treball perquè, entre altres coses, crearíem els ministeris de Catalunya, entre altres coses vindrien seus a Catalunya, entre altres coses vindrien més empreses, gestionaríem l'aeroport del Prat, podríem tenir les connexions internacionals que volguéssim, podríem fer els acords de navegació aèria que volguéssim, i no com els que tenen ara mateix, no sé si ho sabeu, però l'estat espanyol té un acord amb Rússia en què tots els vols que passin per sobre de Sibèria han d'aterrar a l'aeroport de Barajas, a no ser que sigui una companyia o de l'Estat amb seu a l'estat espanyol o una companyia de l'altre estat. És a dir, Norwegian no pot fer un vol a Barcelona-Tòquio perquè no és una companyia ni japonesa ni una companyia que està a l'estat espanyol. Què passa? Que Norwegian hauria de fer un vol Barcelona-Tòquio sense passar per Sibèria. Això li representa moltes més hores de vol i molts més costos. Una empresa el que no farà serà perdre diners. Aleshores, tots aquests desavantatges o tots aquests pactes que estan pensats per perjudicar els altres aeroports o per perjudicar els altres territoris i per afavorir Madrid, ho aconseguiríem eliminar. Ho aconseguiríem eliminar perquè crearíem les nostres lleis. Penseu-vos-ho, més motius, ja us els estic dient, són ells els que s'estan carregant l'economia, són ells els que s'estan carregant la indústria, són ells els que volen gripar el motor de l'Estat. Tenen una obsessió de destruir Catalunya, de destruir el País Basc. Ells voldrien una Castella forta, però Castella entenent com l'antiga corona, com l'antic regne de Castella. Castella mai no ha estat productiu. Castella va viure perquè va espoliar les Amèriques, Castella va viure perquè va robar l'or a Amèrica, perquè va colonitzar Amèrica, però productius no ho han estat mai ells. El comerç el controlàvem nosaltres al Mediterrani. Els catalans sempre han estat un poble comerciant. Els països catalans sempre han estat pobles comerciants. Ells no. Ells han estat espoliadors. Ells es dedicaven a saquejar el que hi havia. Recordeu la Guerra dels Segadors. Per què es va iniciar la Guerra dels Segadors? Perquè venia l'exèrcit de Madrid, o l'exèrcit castellà, a Catalunya amb guerra contra França i se n'anava a les masies de la gent catalana, els robaven tot, els robaven les collites, perquè a més violaven a les seves dones. Per això va començar la Guerra dels Segadors.
I la guerra de successió, sí, va ser una guerra de successió al principi. Una guerra en la que uns apostaven pels Àustries, per la casa Àustria, els altres per Borbons. Què passa? Que la casa dels Borbons, sabeu d'on venia? De França, una França absolutista, una França centralista. La casa dels Àustria, d'on venien? Doncs d'uns territoris, de l'imperi austro-hongarès, uns territoris que donaven autonomia, donaven constitucions a tots els territoris que tenien. Això va fer que la concepció absolutista que tenia la corona de Castella donés suport als Borbons i la tradició de la corona d'Aragó, que sempre havia donat constitucions i furs als seus territoris, com el regne de les dues Sicílies, com el regne de Nàpols, com el regne de Sardenya, com el regne de València, el regne de Mallorca, Catalunya, parteixen les seves constitucions amb els Borbons. Al veure que quan els Borbons arribaven a un lloc ho anul·laven, Catalunya no va voler que fos els Borbons i va seguir lluitant sola, tot i els tractats que es van fer a Europa, tots i els tractats va seguir lluitant sola contra aquest estat, contra els Borbons. No sé si heu llegit sobre el cas dels catalans. El cas dels catalans, doncs, per uns dies, desgraciadament no va poder arribar l'ajuda d'Anglaterra, que ens havia d'ajudar a aconseguir una república. Sí, va començar com a guerra de successió, però va acabar com a guerra de secessió, en aquest cas. Ja vam tenir el decret de nova planta, que va ser un clar exemple del que pretenia l'Estat amb Catalunya, acabar amb la seva economia. Ja va ser el que volien ells, acabar amb aquesta economia, volien aconseguir el centralisme i no van aconseguir. La revolució industrial la vam iniciar nosaltres, no la van iniciar ells. Per tant, última reflexió, ja us ho dic, resum de tot. Penseu qui realment perjudica l'Estat i l'economia. És Espanya, no el procés. Per això volem la república. Visca Catalunya lliure, visca la República de Catalunya.